Tenim a Carmen Viciano, copropietària de Peces i Teixits i Carnestoltes d'Or 2025 del Carnaval de Vinaròs. Bona nit, Carmen. Hola, bona nit. Carmen, com va ser això de rebre el Carnestoltes d'Or? Pues la veritat és que vaig quedar tan sorpresa gratament, i m'ha fet tanta il·lusió que no m'ho esperava, com vam pensar en mi. I entonces això, pues, la veritat, me va agradar molt. Clar. Fa molta il·lusió, veritat? I tant. Després de tants anys, pues, fa molta il·lusió. Clar que sí. Home, i més tu en el món del Carnaval, que... Sí, perquè jo he estat des que s'ha fet el Carnaval, perquè a Peces estem fa 30 anys, però jo ja estava a Vidal, que vaig estar 20 anys més, entonces lo vaig agafar de ple tot l'any del Carnaval. Claro. Entonces, pues sí, molt bé. Molt de canvi, veritat, Carmen? Sí, jo crec que entonces ni les robes ni les lentejueles, tot se tenia que fer perquè no hi havia aquesta fantasia tan bonica. Explica'm, a veure, com va ser això? Els principis, ara, com ha canviat? Pues molt, perquè entonces tot tenia que fer volants, tenia que fer paquetes, perquè les robes de tanta fantasia no n'hi havia tan boniques. Eren més senzilletes, tenien que pegar les lentejueles, tenien que montar-ho pràcticament. I ara pues una roba ja ve bonica. Claro. Ja és maja i entonces ja té lluentors i ja lluís. Molt diferent, claro. En tapats, això també. Jo quan venen a vegades a voler-los i penseu que és el gener, és el febrer, que vaig a fer la gosa a voler i fa calor. Penseu que és el febrer, però és igual, és tapaets. Claro, n'hi ha que lluir, n'hi ha que ensenyar. Sí, jo sempre els dic als alumnes, ensenyeu ara que podeu, que després se té que tapar. Claro que sí, sí. Pues ja està. I reines, quantes reines has vestit, Carmen? Ai, això sí que no t'ho sé dir, perquè, pues imagina't, en tants anys, moltes. I la veritat és que m'ha quedat en tots amistat, o sigui, molt bé, i ens saludem com si ens coneguéssim de sempre. De tota la vida. I molt bé, no t'ho puc dir, perquè n'ha sigut antes que no tinc ni idea. Però n'hi ha molta germana, veritat, al Carnaval de Vinaròs. Sí, molt bé. Això, fem molta pinya, a la teua tenda sempre se parlen de moltes coses que no se saben hasta l'últim moment. Jo ho sé antes que vosaltres, perquè de la Junta. Antes vosaltres ja sé com és el traje. Claro. Però... Sorpresa? Sí. Hasta el dia de la gala. Jo moltes vegades dic, és més important que el traje d'una nòvia, perquè aquí ningú se sap. Exacte, i tant. Sí. Sempre hi ha algú que se li escapa, però és normal. Però és bonic això, de guardar el secret. Sí, tant que sí. I que arribi el dia de la gala. Ensenya'm, no te vull... que no em dirà ningú. Me l'ensenyen. Sí. I no res. I anècdotes? Alguna anècdota que mos puedes contar? Anècdotes que et puc contar, jo que sé, 1000. Pues has començat. Una, per exemple, no me recordo quina comparsa era, si era No volem cap o era això. Exactament no me recordo, estava ma germana i jo a les grades i tots els jovens allí votant i de moment dic, si tots van de negre i aquell va de blau, com ho han pogut fer això? Mira, vaig passar un carnaval fatal perquè dic, ai, sa mare vindrà de llums i mos posarà la boca... I en tota la raó, perquè aquell ve a buscar-la i no sap el que és l'Iudalina. La veritat és que no vaig comprendre el que va passar, perquè això va ser un dissabte, el diumenge vaig estar pendent per buscar-lo i ja anava bé. Ui. Què va passar? Jo no ho sé. Un dia va sortir de negre i l'altre dia va sortir de blau. Ui, tindria dos tratges, mira. Au. No ho sé. A més, jo patia perquè la comparsa no deixava desfilar. Claro, si no era com tocava. I era culpa nostra. Home, és que la veritat és un jaleo. Era culpa nostra, però culpa nostra que no... Bueno, no sé, però aquest xic va tindre el tratge el diumenge. Bueno, pues una equivocació. Però no sé, perquè equivocar-me és molt difícil, però bueno, no sé el que va passar. D'anècdota vaig anar que em puc contar 1000, però no tinc que contar totes les anècdotes. Aquesta hi tenia prou. Sí, no, però bé, no? És una època molt bonica, Sí. Molt bonica. Era molt jove i molt bé. I el carnaval és jiji, jaja. És passar-t'ho bé, i els jovens, i això, i te poses allò, i bé, molt bé. I com trobes que ha anat pujant el carnaval? Com ho veus tu? Doncs jo el veig molt bé, el veig, perquè quan vas començar al principi, la veritat és que nosaltres sempre pensàvem que no duraria. Perquè tota la gent en divendres de carnaval, o la setmana aquella, tots nerviosos, jo ja no sortiré més, jo ja no me'l faré més, jo ja... tots nerviosos, i el dilluns següent
tots apuntats, els vídeos de la sardina. Més, perquè com s'ho passaven tan bé, més gent. I jo ho veig molt bé, molt agarrat, perquè cada any surt més gent. Sí. Cada any surt més gent. Sí, la veritat és que sí, enguany surten quasi 1.000 persones més que l'any passat. Sí, vull dir... Sí, això ja és molt. I tant. Jo a vegades quan demanava als proveïdors, és que són per quanta gent? O són per 700 persones? Que ni dius per 700 persones? Com és possible? Molt bé. Sí. I les comparses col·laboren, no col·laboren en el tema de anar a demanar-vos la tela? Sí, home, sempre venen 3 o 4 per davant, i van mirant-ho, i bueno, doncs farem, toco si n'hi haurà, si no n'hi haurà, si hi haurà problemes, perquè, clar, n'hi ha problemes com són tantes robes, tinc aquesta quantitat de metres. Claro. I no, si ho mirem, i sí. Entre tots, pues se trien, claro. Jo sempre procuro, sempre m'ha agradat, perquè com m'ha agradat molt el carnaval, m'ha agradat molt ajudar-los, però esto és el que no m'agrada, com us quedarà, doncs posem-vos esta altra perquè esto nos combina més bé. Però, bueno, això... Això ja cada un, veritat? Exacte. Quin consell donaries a les comparses que estan, que vindran, als comparseros? Doncs que tinguin germanor, que se respeten uns als altres i poc més. Que continuen... Que continuen com està ara, que han estat molt bé. Sí. I què me pots contar de la vostra empresa familiar, per dir-ho d'alguna manera? Perquè suposo que tindràs moltes coses que contar. Doncs sí. Nosaltres, Lourdes i jo treballàvem, ja t'ho vaig explicar al principi, a una altra. Quan vam tancar l'altra, que se va jubilar el meu jefe, doncs la vam muntar nosaltres, vam dir a ma germana que muntem-la a les 3, i la vam muntar a les 3. I nosaltres més o menys ja sabíem el que era el carnaval, perquè ja ho havíem passat a l'altra botiga. No sé explicar-te més. L'alegria del carrer Major, i abans, I les poles. I tant, i les famoses. I tant. No n'hi ha ningú a peces, allà anaven tots, i tots ja ple. Vas a pareixer, no hi ha de tenir ningú. Ara entreu. Sí. Però bueno, sempre entraves, una alegria, i allà sempre... La veritat és que com us ha agradat, perquè són coses que fem que t'agraden. I com us han agradat, doncs mira, el que diria jiji-jaja i avant. Bueno, i al 2024 te vas jubilar, ara porta l'empresa una altra... Sí. Ara, el carnaval què, Carmen? Doncs el carnaval igual, estan les altres xiques que jo trobo que ho han agafat amb moltes ganes, ho han agafat molt bé, estan preparades, i jo ens vaig dir si me necessito per lo que sigui, si algun rato tinc que vindre, doncs vindreu, jo vindré. Que vas dir les ajudes o... I el que sigui, si no sabeu aquí tinc que demanar, doncs jo vindré jo. I bé, però jo trobo que s'ho han agafat molt bé, amb moltes ganes i molt bé. I el cuquet eixe... Ha fet un bon relevo. Sí, això sí. Però tu el cuquet t'ha quedat una miqueta... El cuquet sí, jo passo quasi tots els dies. Claro. Què feu? Què us ajudo? Que no sé què va, doncs tallaré alguna dins, perquè no sé què, saps? Res, un momentet. És la vida. És que, claro, tallar el cordón umbilical, és impossible. Després de 50 anys, se diu pronte. Doncs és la veritat que se diu pronte. Sí. Però bueno... Sí, però se té que fer. Claro. Que n'hi ha que descansar i n'hi ha que... És una altra època. N'hi ha que agafar-se la vida. Són èpoques, i avant. Claro, però sí. Molts anys, Carmen. Molts anys. Sí. I molt ràpids. Sí. Molt ràpids. Però molt contents. Pues sí, en moments tristos, molt tristos, però bueno, m'han anat superant. Això és la vida, veritat. I tant. Això és la vida. Doncs nosaltres molt contents de tindre't aquí, de que sigues enguany Carnestoltes d'Or, que és un guardó per al Carnaval de Vinaròs molt important. Sí. Per mi molt important, i jo me vaig quedar gratament. I dic, ui, com heu pensat en mi, com us ha vingut això al pensament? Sí. Home, va ser bonico, no? A veure, explica com va ser aquest moment. Com va ser? Perquè potser la gent no sap com te ho van dir. Pues va ser que van quedar aquestes noves i diuen, Carmen, ¿te podrás bajar un momentito a mirar unas faldetes de dama? ¿Nos ayudarás? I jo, pues ara baixo. Claro. I baixo, i quan m'arribo me venen una carta, i jo agafo la carta i me la poso a la butxaca. I me diu, no, que tienes que abrir, y lo abrí, y leer, y la lliçó para mí. No, en voz alta. Y entonces veig
al teu home i a Marc? A Marc. I a Xavi, no? Xavi, sí, però no, a l'altre que posava... No sé on era, el que filmava. A Jordi? A Jordi. I dic, ui, no, la tele no, dic jo no soc PSTC, PSTC són elles. Perquè jo pensava que anaven a fer una entrevista com a noves. Vale. I jo quan vaig veure, jo me vaig anar, no, és per aquí. I entonces ja pues, me vaig posar a llegir la carta, me vaig superemocionar perquè és una carta superemotiva, molt bonita. I ja està, i d'aquí a l'explicant, m'ho fet una encerrona al venir aquella. Perquè això no m'ho esperava. Claro. I no res més. Però va ser molt xulo, el moment eixe... Home, ja vaig parlar al meu home, amb un fill, a tots, mira què van fer, mira què van fer. Molta il·lusió. Bueno, ara te veurem el dia 16. Te veurem quan te donaran el botó. I molt bé, i bueno, serà molt bonic, ho trobo. Sí, això un record, quan serem més velleta, doncs això farem, mira que bonic. Claro, no pot dir ningú, molta gent ho pot dir. M'han donat el carnet Totes d'Or. Sí, pues sí, són records. Sí. Bonicos. I pa una vinarosenca, carnavalera... Carnavalera, perquè ara ja no, però jo quan era jove era molt carnavalera. Claro, molt. És tot un orgull. Cosa que la edat, pues tot. No, hi ha èpoques a la vida. Sí, són les èpoques de la vida. Claro que sí. Pues no res, Carmen, molt contents de tindre't aquí. Si vols dir alguna cosa a la gent de Vinaròs o... No tinc... Estic agraïda, la veritat, amb tota la gent de Vinaròs, perquè vosaltres no sabeu la gent que m'ha parat dient-me «Oh, Carme, quina alegria! Oh, Carme, quina alegria! Te ho mereixes!» Ha sigut, de veres, molt bé, molt contenta. I visca el Carnaval de Vinaròs. Visca. Moltes gràcies, Carmen. Gràcies a vosaltres.